Calafell Televisió volem recuperar imatges del nostre passat i recordar èpoques que han quedat gravades en la memòria de tots els calafellencs i, per sort, en els nostres arxius. En aquest capítol de les memòries de Calafell volem fer un recorregut pels orígens de la nostra gastronomia i com, amb l'arribada del turisme, ha anat agafant pes fins a convertir-se avui en una cuina d'avantguarda. Si ens acompanyen, veurem com els pescadors i pagesos treballaven amb les seves mans, com va ser l'arribada dels primers turistes i com Calafell es va adaptar als nous temps, sense oblidar mai els orígens de la nostra història i l'empremta que ens han deixat els nostres avantpassats. Comencem aquest viatge en el temps als anys 40, quan Calafell no coneixia el turisme, ni els menjars processats, ni les grans aglomeracions de gent. La seva economia se sustentava únicament en els sectors tradicionals de l'agricultura i la pesca, sobretot de la sardina. I com és que hi havia tanta sardina, tanta quantitat, i ara aquí hi havia molts pescadors de la sardina, era la platja bandera aquí a Calafell, eh? Es tenia de parlar de la platja de Calafell per agafar sardines. Sí, perquè era una platja de pescadors. Tot era pescador, això. Tot, veus, tot això que veus aquí, tot era pescador. I els del poble, perquè els pagesos, sort d'ells, si no, no s'hagués anat a la sardina, eh? Encara ara, encara hi ha homes que venien aquí que encara són vius, encara se n'en recorden. Eren tan pescadors com nosaltres, no els hi tenies d'ensenyar res, no. Sí, sí. Com ho fèieu per agafar-les? Teníeu alguna tècnica especial? No, ves, la tècnica és això que diem, anem en llum. I es portava els seus arreu, es portava una xarxa molt grossa, i llavors la sardina quedava dintre, llavors es anava tirant de la xarxa, i tirant de la xarxa fins que arribàvem al cop. Allí tota la sardina, igual si n'hi havia 100 caixes, com si n'hi havia 20, com si n'hi haguessin dues. El tema que vull dir jo, s'acopava, i pel que havia, doncs llavors es treia amb uns salabres, i era una cosa molt maca. Molt maca. La sardina, quan se tenia copada, i feia aquella escata, que semblava que fos or, que sortia l'escata, i semblava que fos or. I un cop arribaven en terra, diguéssim, sí. Agafaven les caixes, i com era tot el procés? No, no les agafàvem, no. Les tenia de traginar al cap, de llavora mar fins aquí davant, amb un fred que fotia, que no vulgui saber, però estaria de fer i es feia. Sí, sí. Hivern, fos hivern, estiu... Hivern, estiu, tot allò, sí, sí, ja et dic. De fred, no en vulguis passar més. Inclús, els de la mateixa barca, els més joves, es descalçaven i treien el peix fora l'aigua, i llavors allí se passava amb la caixa, amb els homes que eren en terra, que ells anaven calçats, i aquells portaven, doncs, el peix fins aquí dalt. I un cop aquí, el peix, què en feien? Se subestava. Hi havia els peixaters, hi havia el Subau, hi havia el Vidal, hi havia aquests peixaters, el Moreno, que dèiem, de Barcelona. Aquests em van comprar de peix, no volia saber el peix que van comprar aquests peixaters. En aquella època, la vida es feia al carrer. L'olivera i la vinya no coneixien les màquines que ara ens fan la vida més fàcil. Abans, amb poca terra, hi havia molta gent. No vivia, sobrevivia, perquè per de dir viure no hi ha sigut mai. Igual, molts pagesos d'aquí dalt anaven en mar, i quan acabaven de mar, pujaven a treballar a la terra seva. Pujaven, no, venien, que eren d'aquí dalt, que anaven a baix, d'aquí dalt n'hi havia molts de pagesos que anaven a les barques a la nit i després treballaven el seu. I entre una cosa i l'altra, doncs, la gent anava vivint. No, no perquè poguessin viure, no.
I al revés, els pescadors pujaven a treballar alguna vinya? No, el pescador més aviat només feia pescador. No vol dir que tinguessin horts allà baix, que tenien horts allà baix, i treballaven doncs, pel seu consum també, això sí, però no, no, això no. I com recorda la relació amb els pescadors? Era bona, en bé, general? Sí. Sempre hi ha hagut aquella mica, però no res, això no... És per posar una mica de xispa sí, a la vida, no? Sí, però no, no hi ha hagut mai, vaja, que jo recordi, no hi ha hagut mai cap mala d'allò amb uns dels altres. Sempre hi ha hagut aquella mica de cosa, perquè doncs de dalt i de baix, però no. Perquè ja et dic, els d'aquí dalt, cada dia anaven allà baix per anar a la mar, i n'hi havia molts d'aquí dalt. I sempre es havien fet, no hi havia cap, això no hi ha cap problema. Igual que ara, tampoc. Abans, la gent anava a fer la rostada, però cada un anava a fer la rostada del seu oli. Perquè cada un portava les olives a la cooperativa i et deien avui et toca amb tu, demà et toca l'altre. I llavors la gent no es feia una rostada popular. Això ja ha sigut més cap aquí endavant, ja per fer una mica hasta de propaganda, una mica... s'ha fet això, però si no, ho feia cada pagès, anava allà i com sortia el seu oli ho provava, torrava el pa, feia allà baix la cooperativa. Això no vol dir que un dia se n'ajuntessin uns quants i dir, anem a... I també ho feien, no? Però com s'ha fet ara ja així, no. Amb l'arribada dels primers turistes, amb ganes de tastar els productes locals, Calafell es va anar adaptant per fer-los l'estada més còmoda. Comença l'època de la promoció de Calafell. El municipio de Calafell, situado a 40 kilómetros de Tarragona y a 60 kilómetros de Barcelona, incluye tres importantes núcleos de población distintos entre sí, pero unidos por un mismo carácter. Aquí y ahora, junto al Mediterráneo, Segur de Calafell, Calafell Playa y el pueblo de Calafell, vienen a significar la perfecta simbiosis entre lo viejo y lo nuevo. La perfecta fusión entre la nobleza de un pasado con carácter de siglos y esta nueva realidad con carácter y proyección de futuro. De la vegetación que nos rodea. Marco adecuadísimo para escoger el restaurante típico o de gran categoría en el que nos sirvan los buenos vinos de la tierra. El turisme aquí, ja me'n recordo una vegada que va arribar un autocar aquí davant i eren alemanys, o no sé qui eren, o holandesos, no sé qui. I, oi, han vingut estrangers. Hasta les dones van sortir de les cases a veure els estrangers. Sí, això és veritat, perquè jo això ho he viscut jo, eh? I no, vas veure, la gent va entrar a l'hotel aquí a Catalunya, van entrar i, mare de Déu, no res, vas veure, l'endemà cap a Banyàs i tothom va fer la vida que tenia de fer. Els restaurants varen començar a promocionar productes típics, com l'arrossejat, la localitat organitzava sardinades populars, botifarrades i tot d'esdeveniments gastronòmics al carrer i a peu de platja, que esdevingueren actes molt concorreguts. Van estar uns quants anys que es va fer la sardinada i es feia aquí davant del pescador. Al cap d'un temps doncs es va fer l'arrossejat també. Era una festa doncs, que representava que era pel poble. Es feia molt poques coses abans. I això es va començar, doncs l'Ajuntament es va exposar i l'Ajuntament doncs, va dir que sí i doncs, érem uns quants doncs, que van començar amb il·lusió i molt bé, molt bé. Es feien
moltes caixes de sardines a la brasa. Sí, hi havia un bon equip i bona harmonia, i molt bé, molt bé. I sí, sí, venia molta gent de Barcelona que passaven l'estiu aquí. Pues eren uns dies doncs, que es mirava de fer a l'estiu i venien doncs, tots els barrejants. Sí, i llavors portaven el vi, no sé si era del sindicat, amb botes, sí, amb porrons. Sí, sí, al començament sí. Hi havia vegades que, per exemple, amb l'arrossejat mateix, es havia fet per mil persones. I esclar, això és... Clar, hi ha d'haver un bon equip, entens? I ganes de voler fer. Sí, sí, i ganes mil, que els sobraven, no? Potser. Sí, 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 es feia, es feia. Una miqueta de vegades t'enfadaves amb un, amb l'altre. Però bueno, no passa res. Tots som amics i l'any que ve s'ha de tornar a començar i sí, sí, fer bona picada i bon allioli, hi ha d'haver molta harmonia, em vulgueu fer. Dels primers arrossejats populars que es van fer, aquests actuals que s'estan fent, sí, ara sí, hi ha molta mateix diferència? No. Com tot és el mateix, tot és el mateix. Tant si ho fas per 1.000 persones, ho teníem calculat, com per 500, com per 200. Hi ha unes quantitats que no fallen, no m'entén? No com falla. Van arribar a trobar aquestes quantitats? Bueno, entre tots els amics, que hi ha un amic que jo l'apreciava molt, que era el Camilo, que era un gran mariner, i van començar pues aquí, llavors el meu germà també, bueno, érem una colla, què, com ho podem fer això? I aquest xicot, el Camilo, va dir, diu, això, han d'agafar una cabeça d'alls per quatre. Dic, oh, bona idea, això és molt bona idea. Una cabeça d'alls, llavors ja van multiplicar pels que som, per les cabeces d'alls. I llavors, més o menys, pel pa també. A l'hora d'organitzar una sardinada o un arrossejat, sí. Bàsicament éreu els pescadors els que ho fèieu? Teníeu relació amb altres sectors, diguéssim, pagesos o...? No, això tot ho fèiem els pescadors, érem gent del poble, d'aquí, mariners, o el meu germà, per exemple, hi ha un cosí, el Ramon Forner, hi ha el Jaume Soler Turà, bueno, hi ha tots els mariners, els nens del meu germà, ara ja venen tots dos. Després hi ha el Jaume Hortoll, que també ara ja està emplacat, diguéssim, dintre del que és l'arrossejat. Ara surt d'ell ja. Després, com se diu, el Salvi. Són xicots doncs, que els hi agrada fer menjar i ara ja avui ho porten ells. Esclar, nosaltres ja... Mira, jo ja, ara aquest mes que ve ja hem fet 77, i jo ja em canso, un germà en té 79. Ja pensem de deixar-ho i que ho continuïn ells perquè es cansem ja, es cansem. Ara potser moment... el que fan és de comensals, no? Sí, sí, sí. Encara anem allà, mirem allí, a veure si ho fan bé, i ho fan estupendo, ho fan estupendo. Molt bé, molt bé, molt bé. És a dir, els records que té vostè sí, d'aquella sí, època... Bé. Sí, esclar, llavors al començar deies una cosa gran, ai, això no sortirà bé, que potser sortirà, dèiem una paraula que li deia mai, que serà una miqueta aigualit. I no, esclar, miràvem de fer una bona picada, i sí, sí, va sortir sempre bé. Una cassola sortia una miqueta més bé que l'altra, però amb l'allioli llavors ho tapàvem, entens? Amb l'allioli posaves una mica d'allioli i quedava bé, fantàstic. Sí, això. I avui tothom en sabia, els mariners. Jo tenia 14 anys, que vaig començar en el mar, i el meu avi me'n va ensenyar. Anàvem el meu avi, el meu pare, el meu germà, i jo. I anàvem amb una barca i el meu avi em va començar
Fins que l'home es va fer gran, va agafar la jubilació, i llavors el pare em va dir, nen, ho has de fer tu. M'entén? I ja està. El que és l'arrossejat, no? No, l'arrossejat o l'arròs, el que feia, sí. Fèiem de cuiner la barca, que era difícil cuinar la barca, perquè la barca belluga cada moment. Llavors portàvem uns motors, que era d'un pistó, i la barca bellugava, m'entens? I el dia que hi havia una miqueta de la mar que es bellugava, doncs, llavors doncs, ho tenies d'agafar amb fils l'olla perquè no marxés de puesto. Era un problema, era un problema. Mm. I si no, no menjaves. Hi havia dies doncs, que no menjàvem. L'arrossejat, ara què es fa? Amb rap? Ara es fan rap, abans no es feien rap. I abans com es feia abans? Abans Com li va ensenyar el seu avi? No, per exemple, agafàvem uns peixos que n'hi deien escòrpores, que punxen, són peixos verinosos, però no passa res, eh? Això com es neteja, doncs es treuen les espines i no passa res, eh? Llavors, el bullir no passa res, ni que et punxi, ni tot això, tot això es perd, eh? Mm. I es feien amb peixos, doncs, diguéssim, d'aquests, com la rata, l'escòrpora, hi havia molts peixos. Si hi havia un rap també hi posaves un rapet d'aquests que eren petits, però tot dintre, i hi havia una varietat de peixos que els hi podies posar dintre. O un pop o dos d'aquells petitons petits, no m'entens? Dos o tres per cada un, i ho podies posar i feies el ranxo. Sí, sí, no hi havia problema, no? O un congret petit, agafaves, el netejaves i el posaves dintre de les patates o de l'arròs, també. Ja. L'arròs queda molt bona. Llavors, podríem dir que l'arrossejat és la varietat moderna del ranxo? No, ara només es fa amb rap. Ja no es fan res més que sembrar. Però d'on ve l'arrossejat? Del ranxo? O... Del ranxo, sí, de l'escorpre, de les rates i tot això, que fa un bon caldo, no m'entens? Sí. Ara s'ha de fer un bon fumet per poder fer l'arrossejat bo. I abans, amb els peixos frescos que es feia, quedava un arrossejat fantàstic, però sempre amb una mica d'allioli, eh? Es feia amb un morter, ja. Si érem tres o quatre, i es feia amb un morter. A l'hora d'adaptar aquest arrossejat que m'explica amb aquests peixos amb espines, que potser no són tan populars com el rap... No, home, no es coneixen gaire, no es coneixen tant. A l'hora de fer-ho per la gent, s'ha hagut de canviar una mica això, no? Sí, esclar, de posar peixos... esclar. S'ha hagut d'adaptar... El fumet. A el que és el públic. Ah, això mateix. Ara, diguéssim, passa una cosa, que has de fer el bon fumet, perquè si no... no et surt bo, perquè el rap és un peix que no porta moltes substàncies, allò de gust, de paladar, m'entén? I has de fer un bon fumet, a base de crancs i peixos també d'aquests escòrpores i coses així, fer un bon fumet. Crancs de lo que sigui, caps de rap també s'hi posen, també, bueno, tot... Galeres, bueno, tot el que porten. Tot el que porten, principalment crancs. Les últimes vegades van portar uns crancs que no sé d'on van venir. I va sortir un arrossejat fantàstic, uns crancs grossos, llavors es van trinxar amb el túrmix i va sortir fantàstic, un arrossejat boníssim. Però bueno, esclar, s'ha de fer en rap i s'ha de fer un bon fumet. Això és el que hi ha. Per impulsar encara més aquests actes, es varen començar a fer les jornades gastronòmiques. El Centre d'Iniciatives i Turisme era l'ens encarregat d'organitzar aquestes jornades, on era habitual la presència de personatges destacats dels anys 90. Pere Tàpies, Mari Sampere, Màgic Andreu o Maripau Huguet. Va ser una època en què se celebraven esdeveniments molt relacionats amb la gastronomia de Calafell. Sí, va ser una mica... Vam començar amb l'arrossejat de Calafell. Aleshores, a l'any 90, vam començar amb les jornades gastronòmiques.
i les jornades gastronòmiques per celebrar una miqueta, per donar una miqueta més de prestància a lo que era l'arrossejat, que només es feia a la platja. Llavors es vam inventar un evento que es diu ara i vam fer les jornades gastronòmiques. Per començar teníem de donar un trofeig. Feia 4 dies que havíem inaugurat el Monument al Pescador i vam anar a parlar amb l'alcalde i després vam anar a parlar amb l'escultor a veure si era possible que ens fessin una reproducció del pescador en bronze. I bueno, se'ns va dir que sí i va quedar perfecte. Va ser, és un dels trofejos macos que s'han vist. Ara, quan veig l'entrega dels Goyes, em recorda molt amb aquest trofeig, perquè ve a ser la mateixa mida i el mateix... I el mateix color, el mateix color, no? Sí, era un trofeig molt contundent. I a més pesava molt. Molt, pesava molt. És que era massís. I ho va dir la Mari Sampere. Diu, això diu més que un galardó. Diu, és una arma de defensa. Sí. Diu, això és per tindre-ho a la tauleta de nit, per si ve algú. Sí. Però, bueno, llavors vam començar i entre el centre d'iniciatives i uns quants restaurants d'aquí a la platja, doncs es va tirar endavant. El primer any va ser l'any 90 i es va fer a la Barca. Va ser una època que van començar a venir tot de persones molt mediàtiques a Calafell, amb aquestes jornades. Sí, vam anar convidant gent i vam donar el trofeig, doncs, no sé, amb el Pere Tàpies, amb la Mari Sampere, el Kubala, el Barragán, que en aquell moment estava molt de moda. El Màgic Andreu, el també. El Màgic Andreu també va venir. I no sé si me'n deixo... La Maria Pau Huguet, també, i ja està. Molta gent molt coneguda per sí, promocionar, suposo. En aquell moment érem molt coneguts i, a més, vam, el primer any no, però el segon ja vam buscar un especialista en aquestes coses i ell ens buscava, doncs, a més, perquè abans de fer tota aquesta festa fèiem com una mica de demostració de lo que feien els restaurants d'aquí a Calafell. Llavors fèiem com una mica de fira i ells servien les seves especialitats amb les persones que venien. I la veritat és que van quedar unes festes molt maques, molt lluïdes. Un any vam fer una cata de vins a dalt al castell que va quedar preciosa, preciosa. Que passa que era lluny, però van vindre molta gent. Inclús va vindre una emissora de ràdio que ho va fer en directe, que em sembla que era Miramar, Ràdio Miramar. La cata de vins ens la van radiar en directe, molt bé, molt bé. Van vindre cavistes, gent del món del vi i tot. És a dir, no tan sols se centrava la cosa en l'arrossejat, també anava més enllà amb els procuràvem, vins. Bueno, això només ho vam fer un any, el dels vins només va ser un any. Perquè després ja pràcticament, em sembla que va durar un any o dos i va ser molt laboriós. Però va quedar bé, va quedar bé. I llavors doncs, es feia el sopar i el sopar se servia tot l'arrossejat. Com recorda vostè tota aquella època? Mira, aquella època va ser una època que ho vam passar molt bé. La veritat és que vam treballar molt, però disfrutàvem. Teníem les nostres ensapegades perquè sempre n'hi han d'haver, si no les coses no sortirien com surten. Si tot anés tan bé, tan bé, tan bé, seria artificial. De tant en tant hi tenia d'haver alguna mica d'ensapegada. Però bé, i a més doncs, la gent que ho portàvem, la gent que treballàvem, ens aveníem molt, molt. Em comentava al principi que les jornades van començar per promocionar l'arrossejat. Sí, l'arrossejat ja es feia. Ja es feia. Els restaurants, ja feia, diguéssim. No, es feia a la platja. Es feia un dia d'arrossejat. La festa gastronòmica. Sí, però vam dir, li hem de donar una miqueta més de renom. I llavors, esclar, vam inventar lo de les jornades gastronòmiques. I els restaurants encantats, no? I s'hi abocaven molt a home, participar en això? Sí. Van col·laborar força perquè cada any hi havia 5 o 6 que feien les seves coses. Després, a més, aquest xicot que va vindre, que ens ho organitzava, també portava cases comercials i llavors això es feia més gran també. Coses relacionades doncs,
amb el menjar i amb la beguda i totes aquestes coses. I eren unes festes molt maques, molt, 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 molt lluïdes. Que les recorda amb carinyo, sí, no? Sí, mm-hmm. Sí. Van passar moltes hores, van passar, bueno, moltes angúnies, però després, quan... A mi, jo sempre he dit una cosa, a mi m'agrada molt veure la gent com menja. Ah, sí? Molt. És un, mira, és un... Disfruta. Sí, o tant si el faig jo com si el fa un altre, però... I llavors, quan tothom ja estava entaulat i estaven tots menjant i tot això, a mi m'agradava mirar-me'ls i pensava, veus que s'ho passen bé? Veus que bé que ha anat? Vull dir, era la satisfacció de veure que el que havies estat treballant tants dies i tantes hores, perquè, a més, no t'ho perdis, treballàvem de nit, perquè tots teníem la nostra feina de dia. I llavors ens reuníem després de sopar. Era com una cosa altruista. Sí, sí, no havíem cobrat mai ni un duro, ningú. I a més de nit. Però era una feina bonica i a més, doncs, distreta. I ara hi ha moltes coses per distreure't, però llavors no n'hi havia gaires, tampoc. S'havia de fer. T'havies d'espavilar per distreure't. Mm. Però ja et dic, a mi m'agradava veure quan, igual que a la platja, quan acabàvem de fer l'arrossejat i el servíem, i veies que hi munt de gent allà a la platja dinant, pensava, veus, ja hem tornat a d'això, ja els he tornat a agradar. Aquest any també ens ha sortit bo. No sé, era la satisfacció de veure que allò funcionava. La feina feta, sí, no? Sí. De tot plegat hem heretat moltes coses, maneres de fer i tradicions que perduren, avui, en noves generacions de cuiners que estan portant el nom de Calafell a nivells internacionals. Cuiners que fusionen tradició i innovació en la cuina dels nostres temps. El que hem fet és una cosa molt ancestral, que és l'escalivar, no? El cuinar a la terra, no? Al mig del camp, no? Com feien els nostres avantpassats. El que fem és triturar tot això en fred, perquè tampoc perdi, tampoc una altra vegada no agafi temperatura, com fan l'oli d'oliva, en fred. Sí. I després això ens quedaria una pasta, no? Ens quedaria com una pasta tota... Pasta densa. Sí, diguem com un gazpacho, un samorrejo, no? I el que fem després és passar-ho per una màquina que tinc una centrifugadora, que centrifuga 3.500 revolucions, 4.000, i aconseguim que tots els sòlids, tota aquesta ceba, tomàquet que veus aquí, el fonoll, queda aquí sota. I aconseguim l'aigua pura del tomàquet escalivat, la ceba escalivada i del fonoll. Això seria l'aigua 100% de les fruites i verdures que tenim en aquest cas aquí dins de la bossa, que són els productes del pagès. La part de la nostra costa, un producte impressionant que tenim aquí dels pescadors de Calafell, no? Exactament és un producte, diríem, el top, no? El que és més identitari de la pesca avui en dia aquí a Calafell, que és anar a buscar la gamba d'escamarlà, no? És un producte que es paga millor i potser és el que es troba una mica més de rentabilitat, no? Sobretot a la feina que fan els pescadors, no? És una feina molt dura, no? Perquè ens arribi aquest producte impressionant al restaurant, no? Que parlem de paisatge, hem anat a buscar també herbes aquí silvestres, marines. Tenim aquí el fonoll, ai, aquest és l'espàrrec de mar que diuen salicòrnia, val? És un espàrrec marí amb molta salinitat, i després també trobem el fonoll marí, val? Que és d'aquí també de la nostra platja. I després ho acabem amb l'oli d'oliva també, que és molt identitari de la nostra zona, no? Que fem un oli molt, molt afruitat, molt bo, no? Que comparat amb altres olis és molt afruitat, el podem fer servir a postre, i aquest està convertit en perles d'oli d'oliva. Vale? I això també servirà per decorar, per acabar de muntar aquest plat, perquè veguéssiu com ha evolucionat també l'oli, com ha evolucionat la cuina, el peix, no? la brasa, com s'ha convertit en una cosa diferent, i sempre el que dèiem, com has dit al principi, sense tradició no hi ha innovació. Al final el que hem fet és cuina ancestral, no? Els escalivats, respecte a la gamba, com és el seu cap, com xupa el seu cap i presentar-ho d'una forma diferent, no? Que és el que fa que aquesta gamba sigui tant o més bona. L'experiència és diferent de menjar a la planxa, que tota la vida l'hem menjat, sí. És una forma diferent de menjar gamba, no? És el que busquem una mica al restaurant. Bé, jo he volgut portar una miqueta, fer una miqueta al mar, no? I muntanya, no? Una miqueta, doncs, amb Calafell, no? Doncs una miqueta el que és la tradició, doncs, de la sardina, no? De la costa, fins al paisatge d'arbres que ens envolta, no?
doncs, des del garrofer, la vinya, l'olivera, l'ametller, les flors, les herbes que trobem. No? Llavors hem començat doncs, fent una base del que seria una coca tradicional, una coca enramada, una coca de recapte, que coneixem, d'acord? I hem ficat doncs, una proporció doncs, de farina de garrofa. Llavors el que farem doncs, és ficar aquesta sardina, que el que hem fet ha sigut doncs, netejar-la, salar-la, d'acord? Deixar-la doncs, que tingui aquesta curació. Llavors hi volem ficar una miqueta les tonalitats d'aquest paisatge, no? Que trobem a Calafell. Llavors hem fet una mousse puré doncs, d'ametlla, ametlla salada, ametlla crua, d'acord? I llavors l'afegim. I el que hem fet ha sigut unes panses que amb mos de xarel·lo les hem retornat raïm i les hem deshidratat i li hem fet com unes panses en què està elaborat amb most. També doncs, aquestes ametlles torrades, no? Per donar-li doncs, aquest punt més també de trobar algú, a part de la coca, algú cruixent a sobre de la sardina, no? I parlant d'aquest paisatge. I hem fet uns caramelets d'oli d'oliva. Aquest caramel és totalment cruixent i a dins trobem l'oli tal qual. Finalment, doncs, també ho decorem una miqueta. Hi ha el Calafell que treballa a la terra, però també hi ha el patrimoni paisatgístic d'herbes, de flors que trobem. Ara veiem tonalitats blaves, vermelles, els nostres camins. També és una flor que és molt, molt dolça i la flor de malva, d'acord? Que també forma part d'aquest paisatge i després doncs, també doncs aquestes que són cítriques, de la citronela, d'acord? I tindria una miqueta el que seria això, una coca, Calafell platja, Calafell poble. I l'acabem, doncs faltaria una miqueta el que seria la sal, vale? Però en aquest cas no hi fiquem sal, no produïm sal a Calafell, vale? I fiquem doncs aigua de mar. Aigua de mar, que no l'hem agafat de Calafell perquè ha de ser doncs, tractada, però sí que és del Mediterrani, aquest oli. I acabem. I ja tenim, ara sí, la coca de Calafell en conjunt. Amb aquest capítol hem volgut fer el nostre particular homenatge al passat, al present i al que serà el futur de la gastronomia de Calafell, en el que de ben segur hi ha molts talents culinaris per descobrir. Fins aleshores, aquí estarem recordant, perquè no hi ha innovació sense una forta tradició al darrere.